Infortuni s'ha desplaçat a la Concòrdia, al terme municipal de Llíria, per veure com ha quedat aquesta zona afectada per l'incendi d'Andilla. Ens acompanya Marcelí, veí de la població i membre de la Societat de Caçadors, que ens vol mostrar en primera persona com han quedat més de 3.000 hectàrees cremades per l'incendi que va començar a Andilla. Aquest va cremar durant una setmana més de 20.000 hectàrees a la província de València i Castelló. Per tot això que n'hi ha ací, és un incendi tan antic que hagué, la part que té més pins, més grans, no se crema l'altra vegada i tot el que són pins xicotets és el que se crema l'altra vegada. Veureu aquestes taques blanques que hi ha creuades, això són els pins de l'altra cremada allà que se quedaren en terra i, clar, això s'encén com la pólvora. Tot això que veu, les manxes blanques, tot això són pins de la cremada d'abans. Això ha contribuït també molt en quantitat a que el foc augmentara més, que la calor fos més gran i que contribuirà a arrasar-ho tot conforme se veu arrasat. Era una zona que estava tan sumament tapida que nosaltres veníem els caçadors, els senderistes i la gent, i ara sí no podia entrar perquè era, com se pot veure cremat, una massa de pins impossible i infranqueable. Com veureu, ha quedat totalment esquilmat. Això era una zona meravellosa on venien tota la gent a passejar, venia la gent senderistes a veure, donava gust, se respirava un aire que era el pulmó, se t'omplia d'oxigen i ja podeu donar-se compte del desastre que ha ocorrit. Se passàvem anys i anys dient que era precís tots els tallafocs, augmentar-los, cuidar això, tallar els pins i deixar els que foren necessaris, perquè això és una barbaritat de pins i no fa falta que hi hagi tants i contribueix a l'incendi, així mai s'ha fet res. I la veritat és que dona una sensació de tristor molt gran veure la verdor, l'oxigen i l'aire pur que se respirava així, vent ara la negror, l'olor ha cremat i la sensació d'impotència que et dona tot això davant d'un foc que tots pensem que s'haguera pogut evitar molt antes fent-se les coses bé i en el moment de l'incendi, perquè l'opinió generalitzada de tot el món és que han dit que això estava al mig i se podia cremar i ho han deixat cremar. Jo, des que m'emprengué l'incendi, no a soles mirant això, no pare de pensar en l'administració, perquè portem molts anys comentant que això, si se cauia un misto, se pegaria foc, vamos, com si fora gasolina. Hi ha que cuidar les coses antes, no ara. Ara diuen que si no se podia fer res, a mi em fa molta gràcia el que no se podia fer res, perquè hi ha molta gent que ha estat així moltes hores parada, no sabem per què, però que no entrava ni feia res en cap lloc. I jo pense a soles, en els anys que va a durar això, que els meus nets ho van a veure, però els meus fills possiblement no, i jo per supost tampoc, i no puc comprendre com això li dona tan poca importància. Te dona una sensació d'impotència, sobretot quan has estat per així correguent, caçant, visquent, disfrutant, amb la família, i ara és que això és demencial. Hi ha hagut gent que s'ha preocupat de marcar les rutes, de ficar els cartells, de ficar gran ruta, de ficar els colors, de ficar les històries, i poquet a poquet, així la gent cada vegada s'animava més. La gent està apreciant molt això. L'administració, de què se preocupa? Doncs l'administració s'ha preocupat, i ha que reconèixer-ho un poc, que els camins estiguen en condicions. Jo penso que potser no és suficient, encara que ara fa poc que ho han arreglat, però s'ha preocupat de lo que és els camins, perquè el caçador, sobretot, penso jo, el llaurador, puguen caminar. Ara, de lo que és el resto de tot lo que és la Concòrdia, de res. Ni ha creat bases, ni ha creat camins alternatius, perquè estos camins són molt bons, però per apagar el foc ahir no n'hi ha cap camí. I si no procures fer una entrada també, perquè si n'hi ha un incendi puguis entrar a una cuba i puc apagar-lo, d'això no s'ha preocupat. I el que més jo els critique i el que més mal me sap d'este món és que els tallafocs no s'han cuidat. I la gent diu que és que el tallafoc en un incendi molt gran no passa res, perquè una pinya, si tu fas un tallafoc com Déu mana, el foc no passa. De fet, el que s'ha fet en la Calderona ha sigut fer un tallafocs enorme per aconseguir que el foc no passara. I no ha passat. Ara, hi ha que cuidar-los. Els tallafocs estan fets. Ara quasi no se distingueixen, però els tallafocs estan fets. Però estan fets i ja estan aixina, de brossa, que a més és pólvora. Este camí, els senderistes, el feien tabaco, venien, a més és una ruta, i venien per ací, per amunt i per baix, i moltes vegades, una caseta que tenim allà dalt, veníem a esmorzar, la gent s'acudia allí, s'invitàvem, es donàvem aigua, i estàvem d'una forma fenomenal. Ara, la gent, per desgràcia, si ve a veure el desastre que ha ocorrit. Però d'això, com veureu, no se pot disfrutar.